El comitè electoral del PSOE ha proposat que Pedro Sánchez participi en un únic debat televisiu a 5. El debat se celebraria dilluns 4 de novembre, 6 dies abans de les eleccions del 10-N. Els altres 4 participants serien els líders del Partit Popular, Pablo Casado, de Ciutadans, Albert Rivera, d'Unides Podem, Pablo Iglesias i de Vox, Santiago Abascal. Els partits s'han compromès a reduir la propaganda exterior. La campanya electoral de les eleccions del 10-N serà més barata que l'anterior. Tots els partits polítics, excepte el PNB, han signat davant notari el compromís, a proposta dels socialistes al Congrés, per reduir la despesa de la propaganda electoral coneguda com a exterior. És a dir, es comprometen a no penjar banderoles o cartells electorals als fanals ni a tanques publicitàries. El Partit Nacionalista Basc qualifica la mesura en un comunicat de demagògica i ridícula perquè, diu, només suposa una rebaixa del 10% del total de la despesa. No hi ha hagut consens, en canvi, per la proposta d'enviar una bustiada conjunta i que reduiria, segons Ciutadans, uns 20 milions d'euros de les arques públiques. Tampoc no s'han posat d'acord, per exemple, en enviar al domicili totes les butlletes electorals en un únic sobre. Per tant, sense consens entre tots els partits i davant d'una campanya electoral que durarà només 8 dies, l'acord queda reduït a la decisió pròpia de cada grup parlamentari. En tot cas, ja són més de 500.000 les persones que s'han donat de baixa de l'Institut Nacional d'Estadística per, precisament, no rebre propaganda electoral a casa seva.